Ya comienza. Clavamos en la jungla andorrana, descaldes engordant, en un riu que es diu Caldea. Estem fent... No! ¿Vols dir algo abans de que pagues, eh? Les ulleres i tot per nedar. Organització. No funciona. Me estic deshidratant. Vale, espero que porte mitjoneta de camí, Pues sí. Estàs en visió. Estem així es pot. I tenim ganes tot este recorregut. Però igual. Canyons, això. Ai, ara puja per dalt. Exacte. Mare meva, mal recorregut. Això el farem en 3 dies, no? O en 2. Fills de putes, que mos hem perdut i hem pujat una muntanya que el cagues camps a través, però que el cagues, tan gran, bueno, és que ara si no és una puta merda, però que bueno, hòstia, Hem trobat el camí. hem trobat el camí. Mira quina foto pots fer així. Mira quin paisatge més bonico. Hola! Visca la terra! El rey llegó. I aquests boscos. Al País Valencià no n'hi ha. Els que arriba la pluja i es faig de nit en gran refugir. Vale, va.
abans que me'n vaig al sol. Benvingut per ahí. Hi ha més casos d'aigua. No sé arribar a sal, però precís. Ho hem aconseguit! No em puc morir! No em puc morir! Gran, vaja, un poquet menos gran de lo que hay amunt. On vas, loco? Dalt. Senyores, estem a punt d'arribar al nostre puto xalet, ja. El refugi, hòstia puta, que aquí ja fan... Que has visto tan content que trobes l'estelada. Ah, victòria! Seria lo equivalent a treure's el pico en una festa, és a dir, està supercontent. Mira, i damunt tenim piscina, hola, Està amagat el sol. Mira. Hòstia, ara tot cap avall. Bueno, mira, un altre. Hi ha dos fills. I demà... Hem fet 3 pics en un dia, 3 pics. De 2.000 y pico, 700 y algo. És a dir, teniu 3 parells de fills. La té 3. ¡Sam! ¡No me dejes! S'ha de veure. Anem a ensenyar al Toni com estan omplint les botelles. Les ampolles d'aigua. Que fresqueta i bona, de les glaceres que estan desfent-se. Estem a... Capi va preparat, Porta una mochila a l'escola. Vinga. Qué bacán. Está buenísimo. Parece de frío. Qué fill de puta, estás grabando, lo sabía yo. Ay. No separa cacaos. Saladesquilla. Sopat a 2 verds. I una ensalada de pan. No vull fer això? Hem de pujar a dalt. Que caga la puta.